I l'Anna ens pregunta si sabem el per què i encara no ha obtingut aquest número de registre únic. I recordeu que des de l'1 de juliol és obligatori tant pels pisos turístics com pels de temporada com el lloguer d'habitacions. Anna, jo no ho sé, sí que sé que quan fas la sol·licitud, en teoria el registre, si no te'l dona, et diu el per què i et demana més documentació per poder-ho obtenir. Si no t'ha dit el per què, segueix insistint amb el registre. Sí que és veritat que hi ha col·lapse perquè, clar, molta gent ho està demanant a última hora i el sistema, de moment, està una mica col·lapsat. També et dic que normalment pots trucar al registre que correspongui a la teva propietat i parlar amb un dels oficials per veure què és el que està passant. Estan bastant receptius a contestar per telèfon aquest tipus de qüestions. Si no t'acaben contestant ni per mail, al telèfon tampoc te l'agafessin i no et diuen la raó, com bé dius, vés-hi personalment i pregunta per què no et donen aquest número. Que tinguis sort. Algú ha tingut alguna dificultat més per obtenir el número de registre únic? Deixa'm un comentari.